pujarà aquí al faristol en Jordi Millà i Sánchez com a portaveu del Cercle Català de Negocis Esperit, enginyer tècnic industrial, graduat en filosofia a la Sorbona de París, exdirector d'una multinacional asseguradora a Catalunya durant 10 anys, administrant un volum de negoci de 180 milions d'euros i amb 265 persones al seu càrrec, Déu-n'hi-do. Consultor d'assegurances i assessor de peritatges de sinistres, membre del comitè executiu i secretari d'organització del CCN, responsable coordinador d'actes i formació del Centre Català de Negocis. Jordi, com vulguis. Jo soc un home de negocis, soc un desastre dels negocis, ja me n'ensenyaràs, però també tenim una cosa en comú, el seu xiquet és músic. Bé, jo penso que vinc en representació del Cercle Català de Negocis, que diria que és una mica, per alguns, el gran desconegut, per altres, que esteu més al Rovell de l'Ou, sí que el coneixeu bé, alguna vegada m'haureu vist a mi, o companys meus per aquestes terres que hem vingut molt. També tinc la sensació que en el cartell, quan vaig veure la meva fotografia, vaig dir, i jo que hi pinto aquí, sí que aquí hi ha la Carme Forcadell, que és el cap de cartell, hi ha persones superconegudes, com ells, que són televisius, que acaben de parlar, que perdoneu, però m'acobardeix una mica parlar després de gent que és erudita com ells, que han fet estudis de lletres, que són preparats per parlar després d'un Joan Reig. Llavors dius, què hi vinc a fer jo aquí? Jo vinc a explicar-vos des del punt de vista dels empresaris quins són els patiments que tenim els empresaris, però sobretot quines són les il·lusions que tenim. I dir-vos que el Cercle Català de Negocis va néixer doncs, simplement perquè fa 5 anys ja, l'any 1908, perdó, 2008, doncs es va plantejar per part d'una sèrie d'empresaris que no hi havia una representativitat de veritat de l'empresariat en el que era l'economia i el moment que estàvem vivint, que es començava a parlar de la crisi, però que ningú parlava clar del que era aquesta crisi i que vam començar a descobrir alguna cosa que bueno, em vaig atribuir, o ens hem d'atribuir una certa autoria, que és que vam ser els primers que vam començar a parlar de les balances fiscals. Vam començar a dir que hi havia unes balances fiscals, que eren injustes, que el repartiment, etc, etc, etc. Ens vam fer famosos anant per pel món perquè quin problema hi havia, que tot i que descobries que econòmicament estàvem castigats, no ho podies explicar enlloc. Ni la ràdio, ni la tele, ni els diaris, ningú t'escolta, inclús ara, és a dir que en aquest moment té més sortida al diari una associació d'empresaris que acaba de néixer, que es diu Empresaris de Catalunya, que no sap ben bé ni qui són, sembla que són 4, eh? Són 4 o 5, però que ja surten a la tele, surten als diaris, nosaltres no ho hem aconseguit mai. Llavors què vam fer? Com que ningú coneixia el Cercle Català de Negocis, vam decidir fer presentacions pel Cercle Català de Negocis. Bé, doncs vam començar fa 5 anys, com us deia, portem fetes 968 representacions d'aquest tipus a tot el territori, del qual me'n sento molt orgullós perquè a més fa des del 2011 que ho coordino jo mateix. Això que he fet, que poguéssim anar a conèixer, i ha sigut també la meva experiència, més de 200 actes fets pel territori, m'han permès conèixer una Catalunya diferent, però sobretot una Catalunya que a mi m'ha entusiasmat més que abans. Jo tampoc he sigut independentista de tota la vida, jo era molt catalanista, el meu pare em va ensenyar molt la meva terra i l'he viscut sempre i la il·lusió de que podia haver un dia un país lliure era una cosa que pensava, home, potser sí. La veritat és que haver un dia que també vaig sortir de l'armari en aquest sentit i vaig dir prou s'ha acabat, aquí s'ha de treballar pel país. Aquesta és la meva il·lusió d'avui, que jo estic aquí en representació d'una sèrie de gent que, com deien ells, gratuïtament, generosament, han anat per tot el territori català i hem descobert aquest esperit que us deia. Jo no sé si ho coneixeu prou, però és igual que vagis a Reus, que vagis a Puigcerdà, que vagis a Figueres o que vagis on vulgueu de Catalunya, trobes la mateixa gent amb la mateixa il·lusió. Hi ha tot un esperit de poble aquí que està sortint de veritat, amb una voluntarietat. Jo calculo que hi ha 300.000 persones a Catalunya que estan treballant pel país i no ho dic per dir, perquè aquí mateix us veig això, sabeu el que representa, sabeu el que vol dir muntar tot aquest tinglado, muntar una escaleta tan estricta com han muntat, amb la participació de ponents, jo sí que ho sé, he hagut d'organitzar molts actes i sí que ho sé. I us puc dir que això s'ha repetit constantment i per tot arreu. Bé, avui a mi em tocaria enrotllar-me sobre aquest títol, jo portava aquí un mando a distància, com fem sempre amb aquestes presentacions, i unes transparències que potser si les fes estaria 20 minuts més i que per tant no els tinc per fer-ho. Però sí que el títol és el que m'interessa que tingueu clar.
Nosaltres, els empresaris, avui ja no tenim cap ganes, els que estem d'acord amb l'estat propi, de seguir parlant de greuges econòmics, de malament que ens tracta Espanya. Mireu, ja és pàgina passada aquesta. L'únic que ens interessa en aquest moment és demostrar, mostrar i demostrar a la gent que efectivament tenim un futur realment molt, molt positiu si optem per l'estat propi. Tenim unes oportunitats de mercat, unes oportunitats que se'ns obren, que sortim, com deia algú de vosaltres, de les tenebres per entrar en un món en què l'economia sigui possible, en la que tenim un deute contra Espanya d'un bilió d'euros, és a dir, del 100% del seu producte interior brut, però que a més, si sumem el deute que tenen les empreses i els particulars, de 3 bilions d'euros, això, perdoneu, és una fallida de l'Estat, serà la 24, ha fet 23 abans, ja està acostumat, amb 500 anys, ha fet moltes ja de fallides. Tenir un atur com el que té Espanya i el que obliga a tenir Catalunya, amb un 20% de gent que està a l'atur, amb un 50% de joves, perdoneu, això s'ha acabat, només que nosaltres ara pensem en el que ens obre això. Pensem, per exemple, amb l'oportunitat que ens obre Europa, que diu que vol comunicació entre el nord de l'Àfrica i Estocolm, que vol fer passar una línia fèrrea, que l'estat espanyol ens nega i es dedica a fer aves que són improductius, però que ha de passar per on va passar els romans, per l'Empordà, a peu pla, per la riba de la costa mediterrània. I això és una oportunitat de negoci que ens permetrà que aquí vinguin a descarregar vaixells que avui se'n van fins a Holanda, que venen amb els productes que es fabriquen a l'Àsia, han d'anar fins allà a descarregar, els costa 3 dies més de vaixell. Quan puguin tenir els ports, els aeroports, la via fèrrea que nosaltres decidirem com a estat teníem aquí, vindran aquí i això incrementarà l'economia nostra, no perquè ens dediquem a transportar, sinó perquè el que farem és rebre aquests productes, transformar-los, muntar-los, ensemblar-los, vendre'ls a Europa, i tot això dona riquesa, i tot això dona creativitat. No ens caldrà que se'n vagin 9.100 empreses més com s'han anat els últims anys a Madrid, perquè els beneficis fiscals de Madrid els hi convenien, perquè la meitat d'inspeccions fiscals i una reducció dels seus impostos fa que fins i tot el principal fabricant d'ensaïmades de Mallorca, que les ven a tots els aeroports, ha tingut de posar la seva seu a Madrid, perquè si no, no li deixaven a ella facturar. I aquesta obligació que tenen tants d'anar-se'n fora, al revés, i potser totes aquestes multinacionals que avui tenen la seva seu a Madrid també, aquí en tenim menys, en tenim algunes, hauran de venir aquí com a capital d'estat. Quan vinguin aquí, això vol dir productivitat, això vol dir quantitat de llocs de treball. I us diré també, pensem més enllà, de 196 països que hi ha en aquest món reconeguts, 140 com a mínim estimem nosaltres que arribaran a muntar com a mínim consolats o ambaixades a Catalunya. Sabeu el que representa que 140 països es dediquin a fomentar la construcció o la remodelació d'edificis de luxe? Són 500.000 metres quadrats de nova construcció o de remodelació d'edificis que donaran vida de nou al sector de la construcció que tan malament està. Això és altra vegada creació de llocs de treball. Per altra banda, ens parlem, ens pensem, i què farem amb els funcionaris? Què passarà amb els funcionaris espanyols que estan aquí? Doncs faran el que va fer la Guàrdia Civil amb els Mossos, que es quedaran i canviaran de lloc si volen, perquè l'abundància els hi donarà. Perquè el fet de no tenir l'estat centralitzat a Madrid, sinó tenir-lo centralitzat aquí, vol dir crear 80.000 llocs de treball nous per funcionaris, perquè no deixem de ser l'autonomia que menys funcionaris té proporcionalment. 9,8% de la població activa a Catalunya, quan a Extremadura, per exemple, és el 26,6%, un de cada 4 extremenys és funcionari. Per tant, tot aquest cúmul que us vaig dient i el fet que les empreses tipus Telefònica, tipus Movistar, tipus Endesa, que estan a Madrid, no tindran més remei que venir cap aquí, perquè si Telefònica no vol venir, la British Telecom o la France Telecom vindran ràpid. I per tant, totes aquestes seus de multinacionals i d'empreses nacionals que hauran de venir aquí, dona lloc a una creació de treball. Estic parlant d'aquest problema que més preocupa la població reconegudament, que és l'atur. L'atur, hem pensat que en un plaç màxim de 3 o 4 anys es reduirà a menys del 10%, que és l'atur que tenen els països de la nostra mida i del nostre entorn europeu. I acabaré dient una cosa molt senzilla. S'ha parlat molt, molt, molt de corrupció i aquí us portava jo alguna transparència per demostrar no tan sols que aquí també hi ha corrupció, evidentment, sinó que la magnificació de la corrupció que se li ha fet a la que hi ha a Catalunya ens ha obligat a nosaltres a fer un estudi profund, que us convido a llegir, en el qual podem demostrar perfectament que per milió d'habitants els casos de corrupció des de l'any 84 fins avui és Catalunya la que menys assumptes té, la que menys corrupció hi ha. I això no és voler fer-ho i Tomàs, sinó que és una realitat demostrada, buscada i convençuda
de que aquí no hi ha aquest grau de corrupció que forma part de la idiosincràsia d'un estat que s'ha dedicat sempre a l'espoli d'allò que ha anat conquistant i d'allò que ha anat vivint, doncs, de vendre'ls i dels altres de la manera que sigui. Per tant, senyors, jo crec que estem davant d'un repte i davant d'una possibilitat. Tenim la possibilitat de seguir a l'estat espanyol i, com el Titanic, mentre s'enfonsi, anar tocant el violí, que millor feien ells, i l'altra oportunitat que tenim és la d'agafar la responsabilitat, que realment ho és, entre tots, fer un estat propi que sigui més just, més capaç i socialment més noble. Gràcies. Moltes gràcies, Jordi Millà, molt interessant.